Nosaltres el projecte el vam conèixer l'any passat a través de l'OFEC, que ens el va presentar, i ja des de l'inici doncs, vam trobar molt interessant. La Welcome League és un projecte de futbol inclusiu que obre les portes a nois joves migrants que no tenen espais per poder practicar el futbol de forma lliure, i aquí els obrim les portes doncs, perquè puguin entrenar, conèixer gent nova i competir en una lligueta interna. Actualment és la tercera edició, és un projecte impulsat per la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, i aquest any la novetat és que des de l'Alcántara Family Foundation i també la Unió Esportiva Sant Andreu entrem com a col·laboradors per donar-li un nou impuls al projecte i dotar-lo d'encara més eines perquè aquests nois doncs, en puguin gaudir. Oh, hay todo un tema de trabajar más allá de lo que es el deporte como tal, entonces tenemos como el entreno, pero alrededor de eso pues generamos como diálogos en los que tocamos temas que les sirvan tanto en el campo como fuera de él. Entonces aprovechamos como lo que el fútbol nos da como herramienta para trabajar dentro y fuera del campo, tipo valores, el respeto, la comunicación, el trabajo en equipo. Entonces procuramos apoyarnos en el fútbol para poder trabajar esto con los chicos. La vessant social és encara més important que la vessant esportiva, en aquest cas, perquè al final el que estem tractant és de crear entorns segurs i de confiança on aquests joves doncs, puguin conèixer altres persones, on puguin relacionar-se i on puguin expressar-se de forma lliure i sense cap mena de judici. Sempre la part social, evidentment, ha de tenir un pes molt, molt important en l'esport, però en aquest tipus d'activitat esportiva que a més té uns objectius més enllà de la pura tècnica o tàctica del futbol, la part social, evidentment, és el que té més pes. Me fui a participar al Welcome Game porque me gustó jugar al futbol, me gustó acompañar y me gustó compartir las cosas y el juego también y me gustó mucho. Me gustaría que me fuera a ser una futbolista un día. Y no solo para jugar fútbol, venir aquí para divertirnos y jugar fútbol también. Y todos, todos pueden ser mis amigos un día. Y también nos podemos ayudar todos un día. Si tenemos cosas para ayudar, si podemos ayudar a alguien y nos vamos a ayudar. A nivell esportiu, les sessions d'entrenament, més enllà del partit, que totes les sessions d'entrenament acaben amb un partit i al final les últimes jornades del projecte són de lligueta interna, funciona igual que qualsevol entrenament de qualsevol altre equip o club. Hi ha una entrada en calor, hi ha una part central i després sempre hi ha un tancament amb el que és el partit. El que nosaltres fem amb els entrenaments de la Welcome League és afegir-li també tot el que és treballar en valors. Llavors el que fem és que tant l'entrada en calor com a la part central com després del partit es van reforçant una sèrie de valors o uns valors destacats que cada pràctica, que cada sessió en són uns o altres. Y el trabajo con los chicos y poder compartir tiempo con ellos, aprender de ellos, de su visión del mundo, de su cultura, creo que es lo más enriquecedor que he tenido con los proyectos que he podido tener con la fundación. He crecido un montón y he aprendido muchísimo más como persona y como profesional. Cuando tenga el coraje me tira una batalla, todo ha cambiado desde que llegaste, en camino sin salida me iluminaste. Las palabras para sentimientos, yeah, Black MC Gang.
característic és que és una disciplina que engloba tres disciplines diferents, tres modalitats d'apnea. Una és el que és la fotografia, l'altra és la part més de caça o la part més de pesca, que és intentar buscar el màxim nombre d'espècies possibles, i les capturem, no amb un fusell o amb una canya, sinó que les capturem amb fotografia. I l'altra és la part de biologia, perquè hem d'identificar les diferents espècies per no repetir, no fer cada vegada la mateixa foto en el mateix peix. El que més busquem són 5 hores a l'aigua, doncs és passar-ho bé. Això principalment, els que han començat aquest any, doncs, és l'objectiu durant 5 hores passar-s'ho molt bé i aprendre molt, que això sempre ho fem. I els que ja són més veterans, els que ja anem a buscar classificar-nos per anar al nacional, el que busquem és punts. Per tant, fer espècies més rares o fer més nombre d'espècies, per així aconseguir fer més punts, fer més diferència amb els companys i poder anar al nacional com a selecció catalana. A mi l'apnea el que em fa, m'apropa molt sempre el que són els peixos, és com que és un igual i el fa més, li dona un je ne sais quoi, que es diu en francès, d'algú que et fa igual a ell i per tant tens la mateixa possibilitat de que marxi i de que es quedi. Llavors m'aporta aquest tret afegit, aquest valor afegit.